Benvinguts als que ens seguiu en aquest breu comentari de l'Evangeli en 2 minuts. Aquest diumenge, tornant a posar-nos a les piles també en aquest any recentment començat, aquest 2013, aquest diumenge ens trobem amb un text molt famós, un text que potser inclús els que no venen a missa coneixen, que és conegut com el text de les noces de Caná. En el context d'una celebració, d'una festa de bodes, Jesús, animat per Maria, fa aquest miracle de convertir l'aigua en vi. El que us volia compartir jo de cara a aquest diumenge és que hi ha un miracle objectiu, del que Maria i els deixebles en són conscients, un miracle que fa Jesús, però el que és la festa, el gruix de gent, el gran públic, continua celebrant el casori com si no hagués passat res. I a mi em fa pensar sobre el miracle que és la presència de l'Església, la presència dels catòlics enmig del món. Perquè realment som un miracle. Realment el que està fent l'Església en el nostre món, que està tan trencat i tan tocat per tants cantons, el que està fent l'Església és un miracle. Jesús està fent un munt de miracles a través de la comunitat cristiana, a través de les diferents parròquies, els racons més inhòspits, no? Des d'un poblet, un barri, passant a les parròquies, als poblets, a les ciutats, davant de gent molt senzilla, que brillarà poc, del que no es podrà fer una gran propaganda, de dir, mira aquí com estem evangelitzant, que som uns professionals, en sabem molt, tenim molts estudis sobre els evangelis, però sí que hi ha una acció real de l'esperit, de la presència de Jesús, que va convertint, que va canviant cors i que va fent molts miracles. Miracles que, com a les noces de Caná, passen desapercebuts davant dels convidats a la festa. Perquè els convidats a la festa els mouen altres interessos. No estan per Déu, estan per altres coses. Doncs bé, el que aquest diumenge podríem fer de pregària és demanar-li al Senyor que enmig de la festa, enmig del gran festival que estan fent en el nostre món, nosaltres siguem com Jesús, o com els deixebles com a mínim, que siguem capaços de reconèixer aquest miracle que fa Jesús constantment a la nostra realitat. Un miracle que moltes vegades de cara a la galeria passa desapercebut. Fa un gran bé a molta gent, però passa desapercebut. Doncs molt bon diumenge i que us vagin bé els miracles de la setmana. A reveure.